Naidra Mé ha estat la guanyadora de la 12a edició dels Premis Banyolí de l'any. Ella és una jove politòloga banyolina que recentment ha estat designada jove ambaixadora pel programa One Global Activist, un col·lectiu internacional que col·labora amb la campanya de l'OMS perquè la futura vacuna de la Covid-19 arribi també als països del Tercer Món. De fet, vam estar treballant durant aquests últims mesos a través de Gavi, que és l'Aliança Global de Vacunes, i nosaltres creiem que és l'única entitat que podrà assegurar que realment aquesta vacuna arribi a tots els racons del planeta. I per això vam demanar a la Unió Europea que reproveís a Gavi amb 300 milions d'euros, perquè és la més efectiva en quant a vacunes. En l'edició d'aquest any dels guardons, en la categoria de millor iniciativa social, es va voler reconèixer tots els col·lectius professionals i voluntaris que han participat activament en la gestió de la crisi sanitària. En aquest sentit, representants dels professionals mèdics del Centre d'Atenció Primària de Banyoles i de la Clínica Salus Infirmorum, responsables i tècnics de residències, farmacèutics, voluntaris i voluntàries, personal de serveis socials i neteja, així com representants de policia local, Mossos d'Esquadra i Protecció Civil, van anar a recollir el guardó. Sí, sempre és maco que la teva ciutat doncs et reconegui la feina que fas, tant social com mèdica, i sobretot aquesta, no?, aquesta vessant que aquest any s'ha conjuminat, tots ens hem posat d'acord per lluitar contra la pandèmia, i en el meu cas sobretot doncs, per protegir tots aquests col·lectius més vulnerables, que són les residències geriàtriques, que és doncs, el que se'm va encomanar des de direcció, l'Anna Fonseca, i bueno, espero haver estat a l'alçada de les circumstàncies. Ara, en teoria, és un moment de calma, però no és cert. És una realitat que no és aquesta, sinó que continuem tenint casos i nosaltres continuem estant amb molta, molta, molta feina. I per tant sí, és important que ens reconeixin tant socialment com amb aquest tipus de premis. El premi a la trajectòria personal va recaure en el meteoròleg banyolí Enric Estragués. El jurat ha volgut destacar la seva tasca com a delegat comarcal del Servei Meteorològic de Catalunya, en la doble modalitat d'observador i vigilant, entre d'altres. Des de fa anys, Estragués comparteix les seves observacions i prediccions de les estacions meteorològiques amb tothom que està interessat a conèixer l'estat del temps al portal web de l'Observatori Meteo Banyoles, a meteobanyoles.com, amb informació a temps real i models de predicció històrics de Banyoles i d'àmbit més general. No, des de l'hora que no m'ho esperava. Em va trucar el recalde aquest dilluns i, bueno, si ja et dic, si no m'ho diu ell, no m'ho creix. Si m'ho truca qualsevol i m'ho diu que m'han donat el premi Banyolí de l'any, doncs, bueno, com que m'ho ha dit l'alcalde, m'ho vaig tenir que creure. Després ja és realitat, sí, aquí estic. Per últim, el Premi a la millor iniciativa empresarial ha estat per l'empresa Xocolates Torres, que suma més de 130 anys d'activitats empresarials ininterrompudes. Amb aquest guardó es vol reconèixer la trajectòria de l'empresa i també la seva iniciativa innovadora, que els ha valgut reconeixements internacionals sense haver deixat de fabricar els productes de tota la vida.